aquestes eleccions tenen un nom guanyador. Miquel Iceta. Perquè qui és capaç d'ajuntar en una mateixa candidatura en Ramon Espadaler i en Carlos Jiménez Villarejo? Miquel Iceta. Qui és capaç de declinar la paraula acord millor que ningú? Miquel Iceta. Qui és capaç de perdre dos ajuntaments en un cap de setmana? Miquel Iceta. Això aquí ve. Si no estàs disposat a fer-me la pilota, quedaràs fora del partit. Doncs seré l'únic. Miquel, ens han fet fora de l'Ajuntament de Barcelona. Ens pot passar el mateix a Terrassa. Hem perdut l'Ajuntament de Castellà del Vallès i de Blanes. I aquest pas tindrem el mateix número d'alcaldes que Ciutadans. Va, minúcies. Tot el que perdem ara ho recuperarem gràcies a la meva llista superinclusiva. Estic seguint un meticulós criteri de selecció per trobar els millors candidats. Què fas? Llençar el xiclet a la paperera, no? Ah, no. Aquí no es llença res. L'embolicarem en un paperet que potser li trobarem un forat al partit. Ai, nois, és molt fàcil. Que no veieu que com més perfils aglutinem, millor? En aquest moment tan excepcional, jo que supera la vora, una gran llista transversal. Junts pel seny, Junts pel seny, és la idea d'en Miquel. Si estàs fart d'independència, t'ofereixo coherència. Jo tinc l'Espadaler, no és molt fan dels drets dels gais, però perquè un partit d'esquerra no pot dur gent de la dreta. Villarejo, exfiscal, i algun líder sindical. En Doraemon, quatre monges i un xiclet. L'únic requisit és que t'agradi Queen. PSC, PSC, PSC. Moderats, catalanistes, exalcaldes socialistes. No descarto un bé, però si em convé. Aquí cabem tots, la cosa és sumar vots. PSC, PSC, PSC. Oh, sí, el nou PSC. Faig molt bé, nois. Oh, quin goig de llista. Bé, jo marxo, que he sentit que el Santivila no està molt còmode al PDeCAT.